Des de bon començament. Minut 5, Ripoll envia sa pilota en el travesser. Era el primer a dir seriós de ses intencions de l'Atlètic Balears. Nervis, només 8 minuts després arriba sa primera enganxada del partit. Brandon i Esteban inicien una baralla que acaba en targeta groga per hom. I és darrer ingredient i més important, gols. Minut 22, Jaime treu una falta en el cor de l'àrea i Chando de cap fa el primer gol del partit. El davanter la posa ben lluny de Royo. 12 minuts més tard, Fullana sentencia. Jugada individual del migcampista mallorquí que des de sa frontal no s'ho pensa i xuta. Royo la toca però no pot aturar sa pilota. Així s'ha arribat en el descans. A sa segona part els nervis han impedit que sorgís el futbol. Cassim ha estat el primer a pagar els plats romputs i en el minut 58 ha estat expulsat per doble groga. A pesar de jugar amb un home manco, el Mallorca havia tingut aquesta bona ocasió per retallar diferències. L'entrada de Sergio i la rematada de Brandon acaba a les mans de Víctor Ros. Els enfrontaments entre les banquetes i els jugadors han estat constants. Fins a 3 membres del cos tècnic de l'Atlètic Balears han estat expulsats. I a les acaballes del partit, Biel Guasp ha vist la vermella directa per aquesta acció. En el final, victòria i permanència de l'Atlètic Balears i patiment a la darrera jornada pel Mallorca B, que s'ho jugarà tot a una carta.